Oh, senyora, si Tiran fos aquí i toqués amb les seves mans el que jo toco. Jo crec que ho desitjaria més que ser el rei de França. No t'ho pensis pas, això. Preferiria ser el rei de França abans de tocar-me com un favor. Tiran, ara podes ficar-te en una caixa per poder salvar la teva estimada en Espanya. D'acord, ho faré. Com és que no estàs aquí, tocant i mirant a la dona que més estimes? Mira Tiran els seus cabells, els seus ulls, la seva boca, les seves mamelles cristal·lines, el seu ventre i el seu secret. Tiran és digne de tocar el que jo toco, i ningú més. Au, va, no dis ximpleries. Entra amb mi a balleta. Ho farem una condició. Quina condició? Si permets, que Tiran entri al teu llit durant una hora. Au, boja! Senyora, feu-me saber que si Tiran estigués aquí ningú ho sabés, i te'l trobessis al teu costat, què li diríeu? Li diria que marxés i si no volgués, callaria per no ser difamada. Sí, senyora, jo també penso així. Surt, senyora. Tiran, aquesta nit quedarem i et prometo que et portaré fins a la cambra de Carolina. Què és això? Els batalls no teniu por de tots els homes del món i ara esteu tremolant per una sola senyora? Preferiria més participar en un combat que no pas cometre un acte com aquest. No tingueu por, quedem més tard. És vos plaer de ma vida? Sí, senyora. Mira que n'ets de passada, per què no em deixes dormir? És que després del bany t'ha quedat una pell molt suau. Cal que tant com vulguis, però és d'aquesta nova nit. I si fos Tiran? Ah! Has sentit aquest crit? Sí, l'he sentit! Millor que no mirar la porta. Sí, senyora, com? No vulgueu difamar la vostra persona, que us sentia ara en perdiu. Maleïda siguis! M'has posat en perill de difamació. El dany ja està fet, senyora. Tiran, heu de marxar. Adeu! Crec que m'he trencat una cama. Què passa? Has sentit aquest crit? Sí, anem. Què t'ha passat, filla meva? Quin és aquest escàndol? M'ha saltat una rata a la cara i m'he espantat tant que crida molt fort. On és aquesta rata? Jo la mataré perquè tornis a dormir de gust. No us preocupeu, podeu anar a dormir. Oh, Tiran, on estaràs, Tiran? Que si Tiran estigués aquí i ningú ho sabés i te'l trobessis al teu costat, què li diríeu? Sí, sí, tot ha passat! Millor que no. Però... ja. Què t'ha passat, filla meva? 3, 2, 1, ja! Què t'ha passat, filla meva? Quin és aquest escàndol? Que m'he saltat una rata al cap i... i se t'ha oblidat la cosa, eh? Portaré fins a la cama de Carolina.